Obre els ulls, els sentits, i veuràs aquesta terra nostra, aquest cel, aquest mar, el riu clar i aquesta arbreda fosca i poblets i ciutats i els camins, curulls de llum i ombra, pots comptar amb la nostra gent que t'ajudarà un cop més. Mira com la tarda daura les planes. All my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will play. Sí? Vale? És els altres que ara s'han parlat. Sí. Sí. Això deia les nostres companys. La branca és més curta que l'altra. Puc fer cares curioses. Prepara't, eh? Somriure. Joves. 2, 3. Jo no sé més la mà. Hòstia. I jo no surto d'aquí. Què passarà encara, eh? No, ja està. T'han tocat uns colors molt masculins. Sí. No. Te vas a abrir a la pantalla. Vinga. 1. Si no, se iban a veure el mateix. Molt bé. A seu de riure. Hem de fer riure a Paula. Sí. De la llarga. All my life I've been waiting for, I've been praying for.